Només plataformes com Facebook, Twitter o Google preveuen poder anomenar un hereu digital que gestiona el compte d'una persona quan mor, una possibilitat però que molts usuaris desconeixen. Jo sé que hi ha comptes obertes, però no sé ben bé què passa, vull dir, no, no, no m'havia plantejat mai. Sé que Facebook es queda les teves fotos, es queda totes les teves dades. Suposo que es quedava de compte allà, si ningú la dona de baixa, doncs allà es queda. En la majoria de casos, els familiars han de demostrar que són parents i presentar un certificat de defunció perquè una xarxa social els doni accés al compte, una situació complexa perquè no queda clar quina era la voluntat final del difunt, mantenir obert o tancar per sempre el perfil d'aquell usuari. La Generalitat crearà un registre d'últimes voluntats on gratuïtament es podrà deixar constància de què volem fer amb totes les nostres dades i qui les gestionarà quan morim físicament no morim digitalment i això la legislació ens hauria de poder donar eines per superar aquesta situació. Què passa amb aquells continguts que tenim a les xarxes, arxius, fotos... La mesura és benvinguda pels experts, tot i que legalment preveuen algun problema. Que estem intentant legislar coses que afecten empreses de característiques supranacionals. Uh, quan, per exemple, han volgut legislar pel dret a l'oblit i que Google no guardi segons quins resultats, ens ha costat molt i hem tingut cap a la Europa i ha sigut conflictiu, ha sigut un procés llarg. Segurament aquí es passarà el mateix. La nova llei preveu també més protecció dels menors davant un mal ús d'internet, donarà als pares més poder per poder demanar a una xarxa social la retirada de continguts inapropiats dels comptes dels seus fills.